Benvinguts a aquest nou vídeo del curs de Godot on aprendrem com crear un escenari estàtic a base de sprites 2D. El primer que farem serà crear una nova escena amb node arrel node 2D i li donarem el nom del que serà el nostre escenari. Després, com a fill, hi afegirem un sprite 2D. És una bona pràctica ficar-li el nom a tots els nodes, sigui un sprite 2D o qualsevol altre tipus de node, del que va anar dins. En aquest cas serà l'escenari principal i anem a arrossegar la imatge del nostre escenari principal a la textura de l'sprite 2D. Aquesta imatge podem acoplar-la a la mida de la nostra escena. Recordem que les línies morades són les que indiquen els límits de la nostra escena si la càmera està a un X. Una volta acoplada a l'escena puc provar-la. Si li dono a provar, recordem que ens obliga primer a guardar-la. La guarde amb el nom que m'interessa, normalment serà el nom que li he ficat al node arrel, i podem veure com quedaria la imatge de la nostra escena. Si volem completar-la, podem anar afegint-li més sprites 2D que siguin objectes. Com veurem a continuació, fiquem un altre sprite 2D, que en aquest cas és una armadura, i arrastrem la imatge de l'armadura a la textura. Com que és massa gran per al nostre escenari, podem redimensionar-la. Bé des dels anclatges de la pròpia imatge, bé des de la propietat transform de l'inspector. I d'aquesta manera podem ficar moltes més imatges. Com podeu veure ací, bé podem crear un sprite 2D i ficar-li la textura, o directament, si arrastrem una imatge des dels nostres assets, es crea el node en el nostre arbre. En aquest cas, també cal destacar que l'ordre en el que es dibuixen els objectes en la nostra escena és l'ordre en el que estan en el nostre arbre. Això significa que, al haver ficat la cadira més avall que la taula, la cadira es veu per davant. Com voldríem veure-la per darrere, el que hem de fer és moure l'ordre de la cadira per a que estiga més amunt que la taula en el nostre arbre de nodes. Si volem una altra cadira, simplement en duplicar el node que ja tenim una altra cadira. Podem anar jugant en les mides i les posicions dels diferents objectes. També podem jugar en altres de les propietats de transformació, com fer-li un esquiu o rotar-ho, per a que ens acopli millor en el nostre escenari. D'aquesta manera, en uns quants objectes, podem tindre ràpidament un escenari en el que la nostra protagonista pot córrer. Una volta tenim l'escenari que desitgem i volem incloure la nostra protagonista en l'escena, simplement a través del botó per a enllaçar escenes, seleccionem l'escena de l'eina, però hem de tindre en compte que l'eina ha d'estar, si volem que passe per davant de tots els objectes, haurà de ser l'últim node, però no ha de ser un node pendent de cap altre node, sinó del node arrel. Així tan xicoteta que apenas se veia, ara la podem redimensionar per a que tingui una mida més acorde al nostre escenari. La nostra protagonista ja pot córrer per el nostre escenari.